el jurat va atorgar els següents premis. El 5è premi jo cridaria en Antoni Ferrer, membre del jurat, perquè ell mateix el lliuràs i anunciàs el guanyador. He de dir que el 5è premi és un sopar per 2 persones en el restaurant Avui Tenim, que està en aquest mateix carrer un poc més avall. La papirografia romàntica. Quin premi? El pseudònim és el de Llegent i l'autor és en Jaume Massagosa. Llegiré un comentari del jurat, el motiu pel qual l'ha atorgat aquest premi. El jurat considera que la sobrietat del decorat i la utilització de 2 únics personatges dins un mateix pla són el millor complement d'unes imatges que en conjunt destaquen pel seu atractiu visual, tot i l'aparent simplicitat que desprèn un element tan fràgil com és un senzill tros de paper. El quart premi, i demanaria a l'Emília Henares si vol venir, per favor, consisteix en una subscripció per un any de la revista 100%. El quart premi és per Història d'un xiclet. El pseudònim és Fregolí Kaufman. Autor Noctàmbuls Tet. La valoració és que presenta una història amb un to certament humorístic, però concebuda a partir d'una idea molt simple. Cal destacar l'interessant successió dels diferents plànols que el realitzador sap anar lligant en ritme i coherència, fins a aconseguir tot un conjunt ben elaborat i sense incórrer en cap moment en el recurs acudit fàcil. El tercer premi consisteix en un joc de cafè que ha estat elaborat per la gent, pels alumnes d'Aproscom. Molt bé. El tercer premi és titulat Queixes de bronze. Pseudònim Bronze i l'autor és en Joan Barceló Ribó. Òptics per part del realitzador, juntament amb un muntatge que demostra el seu gran domini del llenguatge cinematogràfic, fan que aquesta petita obra de denúncia es converteixi alhora en un simpàtic recordatori i homenatge d'un dels homes més importants de les lletres catalanes. El nostre president, Marapori Jaume Riera, el donarà consisteix en un dibuix d'en Llorenç Ginat. I el tercer premi, el segon premi, és pel curtmetratge titulat 321, en el pseudònim Senyoreta del Bladí i l'autor en Renata Franco. El jurat ha considerat que el mèrit d'aquesta obra recau principalment en la plasticitat de les imatges i l'hermosa melodia que incorpora la seva banda sonora, aboquant a l'espectador a un món totalment fantasiós i ple de suggeriments. El president de l'obra cultural de tot el món. Una obra de Cati Hulde, una pintura de Cati Hulde. Molt bé, el primer premi és per El Paradís del Fems, pseudònim Byron i l'autor és Antoni Ramírez Duran.
en quasi bé poc menys de 2 minuts, ja el subratllar l'encertat puntejament d'aquesta història de ficció amb un rerefons autènticament verídic de gran impacte social i mediàtic, presentada en gran habilitat gràcies a l'efecte còmic que el seu realitzador li sap donar fent ús a consciència de la difícil tècnica d'animació, la qual cosa arrodoneix un producte molt ben acabat i de contrastada qualitat. Perquè la segona vegada solen ser millor que la primera. Per tant, ho farà donar, però invers. Dues paraules, només un segonet ja per arribar, antes de donar la paraula al president, perquè tenc la dissabte. No, és que han resultat premiats i per favor no se'n vagin, que faran una foto aquí de conjunt per quedar ja per la història. Dir-vos també que aquests premis, els micrometratges, se penjaran a la pàgina web de l'obra cultural, per tant, se podran veure. I estem en negociacions de si se podran passar en el Cine Ciutat, el que era el Cine Renoir de Palma, els dimecres. Però això encara s'ha de veure si el format va bé, si com va i tal. De totes maneres, si això s'aconsegueix, sereu degudament informats perquè sapigueu el dia o els dies que se podran veure els micrometratges. I ara ja vos deixo el president i podrà. És que en el quadre jo també els de Passerala, que no som en quin moment, que estava una mica pendents de les notícies. Bé, res més, en Jaume Mateu, president de l'obra, col·laborar dissabte i simplement convidar-vos a que l'any que ve torneu a participar tots i que digueu als vostres amics i amigues, entre altres coses, perquè procurarem que això tingui durada i que el nivell de qualitat cada vegada sigui un poquet més alt, si hi ha manera, perquè la veritat és que enguany ja han assolit un nivell que és immillorable. Moltes gràcies a tots. Jaume Mateu, de la paraula. Dues coses. Primer de tot, enhorabona als que heu guanyat i a tots els que han participat. Enhorabona a la delegació de Maracola Laura. No és perquè siguin ells, però és una delegació modèlica, probablement és la millor delegació que tenim en aquesta part del món. I per tant, per la perseverança i sobretot per la continuïtat en tots els actes que fan. Tercera cosa, i molt breu, d'aquesta crisi, d'aquest patiment, en sortirem a través de la creativitat. Això sense cap mena de dubte. I és tan clar que el govern central a la creativitat l'agrada amb un 21% d'IVA. Per tant, anem per bon camí. Tercera cosa, quarta cosa ja, i per acabar. Avui fa exactament un any que a Palma ens van arreplegar 50.000 persones per fer un crit a favor d'això tan simple i tan ple que és la nostra llengua. Aquell dia va començar tot. Aquell dia no va acabar res, sinó que va començar tot. Jo vos anim a continuar fent obres d'art com aquestes, intentant establir tots els lligams possibles amb tots els que no ens volen. No serà fàcil, però ho aconseguirem. I sobretot, no abandonar mai la força, no abandonar mai l'esperit i l'esperança que això que és tan nostre, per nassos, ha de continuar sent tot i ningú ens ho pot arrabassar.